Hola, som en Marc, l'arranjador de Clica, i en Joan, el director, i us ensenyarem a cantar Jo vull jugar, de la Guida Sallarès. Aquesta cançó, la solista cantarà les estrofes i nosaltres cantarem les tornades. I després, al final de la cançó, hi ha un moment que fem un joc de pregunta-resposta amb la solista. Així que vinga, anem a aprendre-ho. Molt bé, doncs la tornada d'aquesta cançó diu així. Diu, jo vull jugar, jo vull jugar, jo vull jugar, tot el dia sense parar. I ho diu amb aquest ritme. Diu, 3 i... Jo vull jugar, jo vull jugar, jo vull jugar, tot el dia sense parar. Ho provem tots junts? 3 i... Jo vull jugar, jo vull jugar, jo vull jugar, tot el dia sense parar. Molt bé. I entonada seria així. 3 i... Jo vull jugar, jo vull jugar, jo vull jugar, tot el dia sense parar. Molt bé, com hem dit abans, ara aprendrem aquesta secció on la solista ens canta una cosa i nosaltres la repetim. En aquest cas, la lletra és molt senzilla. Ella diu, jo vull cantar, i nosaltres repetim, jo vull cantar. Ella diu, jo vull ballar, i nosaltres diem, jo vull ballar. Ella diu, jo vull saltar, nosaltres diem, jo vull saltar, i al final, jo vull jugar, jo vull jugar. Vale? I ho fem amb l'entonació que ens fa ella. En aquest cas, com que ella no hi és, ens ho farà en Marc amb el piano. Llavors, imitarem les seves notes, vale? Ho provem? Un, dos, tres, i... Jo vull cantar, jo vull ballar, jo vull saltar, i ara ho cridem. Jo vull jugar, jo vull cantar, jo vull ballar, jo vull saltar, i cridant, jo vull jugar. Molt bé, ara que hem après tota la cançó, podem anar ja al vídeo de la coreografia i mirar-nos bé la coreografia, que aquesta cançó té molta coreografia, i després anem a l'assaig general i ho practiquem tots junts. I ja sabeu, si no us ha quedat del tot clara la cançó, torneu a mirar el vídeo des del principi. Vinga, a reveure!